Monistrol de Montserrat ha celebrat durant tot el cap de setmana una nova edició de la Fira de la Coca i el Mató. Després que la pluja fes acte de presència en l'edició de l'any passat, aquest cap de setmana, el bon temps de dissabte a la tarda, convidava a passejar entre les parades i descobrir aquest poble vegenc situat als peus de la muntanya de Montserrat. Venim d'una fira de l'any passat totalment de pluja i aquesta és totalment una fira assolellada. I la sorpresa d'aquest matí és que hem tingut molta més gent del que és habitual un dissabte. No? Ara a la tarda, com podeu veure, doncs els carrers i els espais de la fira estan plens i el resultat d'això és positiva. La Fira de la Coca i el Mató durant molts anys i segueix sent un referent per la gent de Monistrol, que és aquell dia que aprofita per convidar a la gent que coneix, als altres barris, perquè gaudeixin de la fira i alhora coneguin el poble, no? Que molta gent no el coneix el poble i és una oportunitat de poder conèixer el poble. Un dels espais més visitats de la fira va ser la zona de la Coca i el Mató, on els visitants van poder comprar, conèixer i degustar els productes que donen nom a la fira en les seves múltiples versions, des de matons de totes mides, també formatges i varietats de coques, des de les més tradicionals fins a les farcides de cabell d'àngel o xocolata. Tot en una fira completament consolidada, en la que tampoc hi van faltar les entitats del poble, l'Ajuntament i també parades d'artesania, roba, complements, productes de proximitat de la comarca o la castanyera. Les novetats és que hem fet un canvi en l'animació, hem aprofitat la fira que també per presentar un llibre, que en aquests moments s'està presentant, que és Monistrol a l'ombra de Montserrat, i més novetats, doncs, bueno, una mica anar movent coses, però és una fira consolidada que creiem que el millor és no tocar-la massa. La presentació del llibre A l'ombra de l'abadia, de Carles Pizarro, dissabte a la tarda, o la masterclass culinària del guanyador de Masterchef, Aleix Puig, diumenge a la tarda, així com cercaviles, tallers i animació al carrer, completaven el cartell d'aquest cap de setmana de la Fira de la Coca i el Mató.